verdes ribes florides que el sol daura, Sant Just d'Esvern on ombreguen los tongers i pins, de Valldoreig els boscos, d'Hebron i de Valldaura teixeixen la futura corona de jardins. Aquesta expressió poètica del nostre gran poeta mossèn Cinto Verdaguer per mi és la que explica més el que representa Valldoreig en aquest entorn, un cinturó verd. En versos de Jacint Verdaguer, el pregoner de la festa major d'aquest any, Fèlix Mestres, ha volgut donar el tret de sortida a les festes, amb aquests versos i amb una frase que es repeteix any rere any. Que visca Valldoreig, visca Sant Cugat, visca Catalunya i visca la festa major. Res, gràcies. L'escollit per inaugurar oficialment aquests dies, Fèlix Mestres, és expresident d'Amics de la UNESCO de Valldoreig i Sant Cugat i expresident també de Valldoreig Espais Naturals i, sobretot, un enamorat del poble. Hi estigueja des de fa 45 anys i hi viu des de fa 15. Ell ha donat el tret de sortida a unes festes que s'allarguen durant 4 dies i que han tingut com a punt de partida dues exposicions. La primera celebra el primer aniversari de la sala d'exposicions de la Sala de Plens. Des de fa un any, aquest espai de l'edifici de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreig acull diverses mostres i, per commemorar-ho, durant les festes, s'hi han exposat obres de tots els artistes que han exposat a la sala durant l'últim any. La segona exposició és ja una tradició, la mostra d'art de l'Associació de Propietaris i Veïns, que, com cada any, aprofita aquests dies assenyalats per exposar el treball d'un grup d'artistes valldoreixencs. I per acabar, com sempre, música. Amb la banda Els Cremats, de Palafrugell, Calella i Begur, que interpreten des de l'any 96 les tradicionals habaneres. Quan arribàrem a port, allà hi trobàrem la mar. I després de les habaneres, ha estat el torn de l'orquestra Espessa, un grup format a Valldoreig fa 30 anys i que ara s'ha retrobat editant un CD amb rumba catalana, reggae i també boleros.